Mariona, però tu estàs estudiant a l'escola de l'Antonio Banderas, no? Totalment cert. Com és que arribes aquí a l'escola de l'Antonio Banderas? Bueno, me la va recomanar un artista que està treballant al musical de Pretty Woman a Madrid. Vaig tenir l'oportunitat de parlar amb ella i conèixer-la i em va dir que si el que volia era formar-me en disciplines artístiques en general, que la millor escola d'Espanya estava aquí a Màlaga i és la SAM d'Antonio Banderas. És una escola, diguéssim, en el que s'exigeix molt, no? Vull dir que no és allò per començar, sinó que ja quan arribes aquí o ja d'entrada has tenir un cert nivell i m'imagino que és exprimir al màxim, no? Sí, el que passa que ja cadascú s'ho troba quan arriba allà, però al principi hi ha una mica a nivell de tot. Hi ha gent que és molt bona en una cosa i potser amb cant és molt bo i després amb dansa no tant, o amb interpretació és molt bo i després amb cant tampoc tant. I llavors cadascú ja parteix d'una base i si poden seguir el ritme ens hi quedem i si no podem doncs ho hem de deixar. Clar, jo sóc més del món de l'esport que de la cultura, però vindria a ser una escola d'aquestes, com, diguéssim, entendríem un centre d'alt rendiment per un esportista, seria un tipus d'escoles d'aquestes, un centre d'alt rendiment per un artista? Sí, de fet, molts professors ho comenten, li diuen a l'escola d'aquesta manera, diuen que és un centre d'alt rendiment per a artistes, així com ho has dit tu, sí. Us fan estar físicament a tope, no? Sí, la veritat és que també fem condició física, condicionament físic, sí. I a les assignatures de dansa, que fem tot tipus de dansa, dediquem una part del nostre entrenament a la condició física. Els que tenen una edat com jo se'n recorden de la sèrie aquella de Fama, que era aquí un artista ha de lluitar i ha de patir per poder aconseguir la seva... Una mica, no sé si passa això, però l'artista ha de lluitar tant i ha de patir tant per poder fer-se un lloc en aquest món? Sí. Tu has de buscar el teu lloc i cadascú sap el que està predisposat, no? a patir, a esforçar-s'hi i a gastar. Quan estàs estudiant com quan estàs treballant. I aquí, doncs depèn del lloc on tu vulguis estar, t'hi hauràs de jugar més fort o menys. Entenc que és a dir, quan un esportista va a un centre d'alt rendiment, se li exigeix al màxim i no, com ho diria jo, no se li en perdona ni una. És a dir, has d'estar sempre donant el teu 100%, no? És el mateix, no? Amb la dansa, entenc que feu veu, que feu, no sé, expressió corporal, no sé, això, no? Deveu fer. Tot. Ho fem tot i a totes les assignatures cada dia has d'intentar estar al teu màxim. Òbviament, saben que treballen amb persones i no amb robots i es té molt en compte l'emoció, no? El sentiment de dir, doncs mira, cadascú té dies més forts i més fluixos, però deixen molt clar a totes les assignatures que vens aquí a jugar i a donar-ho tot i al final és com l'esport. Hauries d'intentar fallar al mínim, per dir una manera. Has parlat de les emocions, de vegades no se'n parla gaire de les emocions. A l'esport de vegades se'n parla massa poc. No sé si amb els artistes això és diferent. No gaire. L'artista potser sí que ho té més en compte, personalment, doncs com se sent, perquè com a artista influeix molt el teu sentiment amb el teu rendiment. Però pels que t'ensenyen o pels qui pròximament seran els teus jefes, potser no ho tenen tant en compte i no ho parlen tant. De fet, hi ha molts moments de la carrera que potser inclús donen per sentat que tu has tingut un bon dia, que tu vens d'estar bé emocionalment i no és així, pot ser que no sigui així. Llavors, hi ha moments que no es té en compte. Tu ets molt jove, no? Sí. 20 anys. Sí. 19 encara, eh? M'imagino que amb aquesta edat fer un pas per dir, me'n vaig a Màlaga per poder estudiar en una de les millors acadèmies artístiques, és perquè tens molt clar cap a on encares el teu futur, no? Sí. Des de ben petita ja vaig començar amb la dansa, la música i la interpretació. Ma mare ja és professora de música, perdó. I ja ho porto una mica a la sang. Gran part de la meva família ha fet interpretació, ha fet música i bé, des de molt petita ja vaig començar i no ho he deixat mai. I m'agrada molt, és que m'agrada molt. No em veig fent una altra cosa i sent feliç. Que bé, Mariona. La Mariona i jo,
cohabitat, no? Cohabitem, no?, amb les famílies i per tant la considero la meva neboda. Tu em dius el Chacho, no? Sí, ell és el Chacho. És veritat que hi ha un component molt personal, però penso que és molt interessant, no?, tot el que ens ha estat explicant la Mariona respecte d'aquesta situació que moltes vegades s'assembla, no?, l'activitat esportiva i l'artística. Sí, jo desconeixia tota... Desconeixies tot això, eh? No sabies que passen totes aquestes coses, Arnau, a l'entorn de l'artisteo, diguéssim? No, ho desconeixia totalment.